veure els moviments de tots tres i noto que el meu cos és molt més lleuger. Què passa? Tot i que són 3 contra 1, sento una gran tranquil·litat veient-los lluitar. Els resultats de l'entrenament. No podrà guanyar si només esquiva l'enemic, senyor Yu. Si vols barallar, no dubtis a demanar-m'ho, amic meu. Estic sorprès amb la teva forma de lluitar. Creia que estaves perdut enfrontant aquests tios. Sí, la fusió ha estat completament diferent. He notat com els nostres cors es fusionaven. I és clar, hauria sigut horrible que la situació seguís igual. Després de tot he hagut de fer aquest horrible entrenament que tant odio. Això és gràcies a l'entrenament. Potser l'Anna no és només una nena amb mal geni que fa por i t'està ajudant a guanyar. Què és això, Anna? Cadascuna pesa 10 quilos. No em semblen gaire pesades. Demà correràs amb això posat. És impossible, si apenas puc fer un pas. Si vols aconseguir el títol de Shaman King, t'has d'esforçar i dur-los posats. Si aconsegueixes l'esperit totpoderós, tindràs el món als teus peus. I sempre estaràs sota les meves ordres. Afanya't amb el sopar, que tinc gana. No ploris, Yu. Ho sento, senyor Yu. Yu, comença a preparar el sopar. En Yu Asakura no és un oponent fort. No entenc per què et va causar tants problemes. Tot sortirà bé. Vinga, Len, jo m'encarregaré d'eliminar-lo. El vent amb molta suavitat a través dels meus cabells passarà. Res no canvia d'ahir a avui a la posta de sol solitària. No sé què estàs buscant a una llunyana distància. Jo et veig abans que arribis, seguint cap endavant i mai no tornes. Moltes vegades jo em sento sola, moltes vegades el dolor aflora. Vull anar cap a tu, abraçar-te i poder dir-t'ho, però això no ho faré pas ara. Esperaré que el teu somni realitzis. Algun dia jo també creuré que no em